perspectiva. Ara veurem la perspectiva des de la Federació d'Associacions de la Gent Gran de Catalunya. Jo sé que feu moltes activitats, moltes accions també per promoure aquestes iniciatives, no? Jo, si em permets, et voldria fer una petita reivindicació. Sí. Nosaltres des de FATEC no estem massa d'acord amb la classificació de tercera edat. Ah, doncs mira, fantàstic. Nosaltres sempre ens agraden les aportacions. Sí, perquè aquesta expressió era molt lògica quan la gent es jubilava als 65 i per qüestions de salut es moria als 70. Però en aquest moment els que ens jubilem als 65, si no tenim un ensurt de salut, tenim 25 anys o 30 de vida pel davant. Esclar, aleshores hauríem de tenir també una quarta edat. Clar, és que és veritat, perquè hi ha una distinció important amb tot això, Per tant, i en vida, dic vida perquè fa molt poc que va morir, del nostre president Ferran Ariño, nosaltres ja vam iniciar una guerra amb aquesta expressió. Fixa't. I nosaltres ens diem gent gran activa. Fantàstic. Aleshores, no sé, per exemple, des de que jo em vaig jubilar i a través d'un amic vaig connectar amb FATEC, porto 12 anys treballant per FATEC i sí, però jo no em considero d'una tercera edat. No, clar que no. Clar que no. És que és veritat que hi ha com dues etapes, que el fet de que tinguem la possibilitat d'allargar molt més la vida de les persones, doncs... I contestant a la teva pregunta... Digue'm, sí. Concreta, com que evidentment som voluntaris, la nostra satisfacció és quan has col·laborat en millorar alguna de les coses que afecten a la gent gran. Clar. Jo sempre recordaré amb molt de carinyo, ja fa uns quants anys, quan a base d'una lluita que nosaltres mantenim, jo pertanyo al grup de pensions de FATEC, vàrem aconseguir que es fes compatible el SOVI amb la pensió de viudetat, que no ho era. Evidentment hi ha un topall. Si tens una pensió de viudetat i una d'un SOVI, em sembla que el topall està al voltant dels 1.000 euros mensuals, però abans no ho eren. T'havies de quedar amb els 300 de viudetat o amb els 500 que et deixava el marit quan es moria. Aleshores, jo tota la vida recordaré l'expressió d'alegria d'una senyora viuda que em va fer 2 petons i em va donar les gràcies per la nostra activitat. Clar. Què vol dir amb això? Que nosaltres, com a voluntaris, ens sentim ben pagats amb el benestar de la gent. Clar, que aquesta és la millor recompensa. Tothom, quan parla, en aquest programa, quan hem parlat sempre amb voluntaris, sempre et queda aquest tan bon gust.